I des de les 8 de la vespre fa una preestrena exclusiva al cine Ciutat de Palma. ¿Qué compusiera? Buenos días, somos Acta París y hemos venido a darles un curso de prevención sobre el SIDA porque el Estado... Es projecta aquesta pel·lícula, 120 pulsacions per minut, que va ser guanyadora del Gran Premi del Jurat a Cannes 2017, a més de representar França als Oscars. La pel·lícula, ubicada al París de principi dels 90, mostra la vida d'un grup d'activistes que intenta conscienciar la població sobre la SIDA. Després de la projecció, té lloc un col·loqui amb la psicòloga Sònia Just, la cap de la unitat d'infecciosos de l'Hospital Son Espases, Sion Riera, i el president de l'Associació de Lluita Antisida de Balears, Joan Lluís Llull. Aquesta lluita no vol dir que ara s'hagi acabat, perquè la malaltia continua vivint i continua estant, continua havent infeccions. Aquí a les illes l'any passat hi va haver 170 casos nous d'infecció per VIH.